Bé, ja estem així de nou i anem al correu i ens ha arribat un correu nou que es diu pepetdiu. Pepetdiu té un fitxer que és pepetdiu, la baixa i me'n vaig a baixades i així tenim pepetdiu. Passa el mateix davant, ja en tenia un, este és el que ens acaba d'enviar i li lleve el número 1 i és este, val? Canvio el nom, Pepet diu, el copie, me'n vaig al directori gpg i així l'enganxe, val? Pepet diu .txt.gpg, val? I res, me'n vaig així i per a desencriptar encriptar dades i així desencriptar dades és gpg, nom del fitxer d'eixida, nom del fitxer encriptat, val? Ho copie, me'n vaig així, clear i ho pegue, val? I així l'arxiu encriptat a desencriptar, perdó, era pepetdiu.txt.gpg i l'arxiu d'eixida vull que siga pepetdiu.txt, val? Doncs bé, ja està la comanda, aprete, em demana la meva clau frase secreta per a poder-ho fer, assegurar-se que sóc jo, dic ok i, bueno, xifrat amb 3072 bits de la clau, esta clau creada el 27 del 10 del 2020 per Xavi Blanes, identificador Xavi @isb.org. Molt bé, ara faig ls i llista i efectivament tinc un fitxer creat que es diu pepetdiu, val? Nano pepetdiu.txt i en este cas veurem que diu pepetdiu pilotes, que efectivament sé jo que és eixe el missatge que m'havia enviat. Este missatge només el puc desfer que jo, val? I damunt tinc que posar la meva frase secreta, si no tampoc puc desfer-lo, d'acord? I bé, fins així estaria explicada la major part de la criptografia asimètrica. No s'ha fet lo d'eliminar claus privades i públiques de l'anell. En realitat sí que ho podríem fer en este moment, si acas puc afegir-ho. Crear un certificat de revocació, que és això, el GPG --gen revoque, és per a en un servidor de claus, si tinc pujar una clau, jo puc eliminar aquesta clau pública del servidor, però només jo, perquè jo puc crear un certificat de revocació per a una clau, val? Entonces el servidor, si vull eliminar una clau, em demanarà un certificat de revocació, li el done i podré eliminar aquesta clau pública d'un servidor de claus, val? Si voleu repassem el crear un certificat de revocació, desencriptar dades, això està vist, encriptar dades també està vist, llistar les claus secretes de l'anell està vist, llistar les claus públiques de l'anell
eliminar una clau secreta. Si voleu, podem fer això en el nostre anell, val? Aleshores, ens anem a la terminal i posem això, secret key. En este cas posa el meu identificador, que era Xavi. Ahí estem carregant-nos l'anell, en esta operació borre la clau de l'anell, per tant l'anell va quedar-se sense claus secretes. Era isb.org, demanarà una sèrie de confirmacions, perquè això és una cosa que diu, estàs segur? Diu, tu vols borrar-ho? Yes, segur que vols borrar-ho? Pues sí. Encara em diu, si estic segur, dic que sí, confirme que estic segur, i efectivament l'he borrada. Posa el llistat de claus secretes, que era GPG menys list secret case efectivament, ¿vale? Entonces m'ha quedat la de PP, perquè tinc la clau privada de PP, perquè al haver intercanviat ja criptografia amb ell, he generat jo la clau privada de PP, ¿vale? Amb la seva autorització. Si voleu, com que la tinc així, ¿vale? Puc demostrar que la puc eliminar també, ¿vale? Posa el mateix que abans, però en este identificador, ¿vale? I em pregunta el mateix, que si vull, que sí que estic segur, que vull borrar-la, i posa el llistat, i efectivament que no en tinc cap, val? També podia, a veure, així està, eliminar una clau secreta, eliminar una clau pública de l'anell, val? En este, eliminar una clau pública es delete key, ¿vale? Entonces me vaig a terminal, ¿vale? Y así sería delete en contra de secret key, sería key, ¿vale? Delete key, i diu, estàs segur? Sí, és una pública, ella no em demana tanta confirmació. Públiques tenia la meua i la de Pepet. Anem a llistar, que era list case, val? I ja només em queda com a pública la de Pepet, d'acord? Agafa així, copia i li dic que elimine també la de Pepet. Vol dir que en total en tenia 4, 2 privades i 2 públiques, i ara, que sí que vull borrar-la, faig list case, i públiques tampoc en tinc cap, i privades tampoc en tinc cap. Per tant, en este moment tinc l'anell buit, val? Eliminar una clau pública, importar una clau privada. Això hem dit que era un cas un poc raro, però es podia fer. Importar una clau pública ho hem fet, la de PP. Exportar una clau privada també, un cas raro, però bueno, pot tindre la seva utilitat. I exportar una clau pública en un fitxer. Això és el que no hem fet, però podríem haver-ho fet si en comptes d'utilitzar aquesta opció que ho volcava per terminal, que era per copiar i pegar en el servidor de claus,
ho haurem generat sobre un fitxer que li haurem pogut dir Javi Key, haurà creat el fitxer Javi Key i jo aquest fitxer l'envie per correu i ja està. I el primer era crear una clau, ¿vale? Que era en GPG gen key. Bé, doncs fins ací.